Hola gent, sóc Adolfo López i avui us ensenyaré com funciona OBS Studio. Anem a la seva pàgina web per veure-ho. Estem a obsproject.com, aquí és on heu de descarregar el vostre OBS. Ens diu que és gratuït i a més és programari lliure. És un software destinat a streaming o gravació de vídeos. I aquí ens diu els sistemes operatius que suporta Windows, Mac o Linux. Un cop el descarregueu, quedaria una cosa semblant a aquesta. Aquí tenim Adolfos Infinits i tots els aparells que farem servir en aquest OBS. Aquí a la dreta tenim doncs, el títol de l'stream, quin és el missatge que es vol dir que per iniciar el nostre stream, com a avís a les persones que estan subscrites, la categoria, quin tipus de stream farem, l'audiència a la que va destinada i les etiquetes o hashtags donant més informació del nostre stream. Aquí tenim, òbviament, la pantalla, que és el que ens estan veient i el que estem retransmetent o gravant. I aquí tenim les parts més importants. A part de la del chat, que és just aquesta que tinc a sobre i a sota, és on escriuen les persones amb les que ens comuniquem i nosaltres també podem escriure, però la part més important seria aquesta de baix. Tenim l'àudio, és a dir, tots els sons que poden haver-hi. En aquest cas jo tinc el micro, la meva càmera que també pot emetre soroll, ara la tinc desactivada, i també doncs, l'àudio d'escriptori si hi ha alguna música o si hi ha algun soroll. En el cas de, per exemple, de videojocs o alguna persona que ens parli per aquí. Aquesta és la part més important, aquesta és la que us trobareu en principi buida. Són les escenes. Les escenes són aquelles coses que anem canviant, aquells escenaris, i que cada escenari doncs, té unes particularitats. Aquestes particularitats són les fuentes, les fonts. En aquest cas, jo només tinc una cam i tinc un monitor. El monitor 2, que és on tinc l'OBS. En podem afegir més. Podem afegir des de captura de videojocs a fonts multimèdia, que poden ser o vídeos o poden ser músiques, també, galeria d'imatges o imatges soles, navegador o fins i tot podem afegir text. Adolfo, sí, si em permets, unes petites millores, sí, i millorem el vídeo. Gràcies, molt amable. Bé, gent, doncs anem a veure si podem millorar el vídeo. Tornem un altre cop a aquesta escena on tenim tot l'OBS i aquell vídeo doncs es pot millorar i us explicaré com. Per començar, el que veurem és el vídeo en si. Anem a buscar el vídeo, que anem a font multimèdia, busquem el vídeo, que és aquest d'aquí, i l'obrim. Ara tindrem un problema que ja veureu que és el tema del so. Hola gent, sóc Adolfo López i avui us ensenyaré com funciona OBS Studio. Anem a la seva pàgina web per veure-ho. Estem a obsproject.com, aquí és on heu de descarregar. Com veieu, el so estava molt més alt i per tant no se m'escoltava a mi. Ho he retocat mitjançant, aquí tenim la font multimèdia i ho hem baixat al vídeo. Veiem que ara estem a l'escena de l'OBS. Estàvem a l'escena de l'OBS i faltava la web, no es veia gaire bé. Per tant, el que podem fer és, per exemple, afegir la web, afegir un text que ens indiqui la web. Fem més petit aquest i us explico com. Mitjançant aquesta part d'aquí. Venim aquí i un text. Podem fins i tot afegir un text de presentació. Per exemple, presentació. I aquí anem directament a la font. A mi m'agrada utilitzar Tahoma perquè ho poden llegir més fàcilment les persones dislèxiques. OBS Studio. I això quedaria a la presentació, al principi del
vídeo i afegiríem un altre que és web. Anem a fer servir Tahoma i en aquest cas, doncs, OBS project.com. Fixeu-vos que queda això molt atapeït. No passa res perquè ho podem amagar. obsproject.com, això una miqueta més petit per aquí i ja ho podríem afegir. Ho amaguem un altre cop. Què més podríem afegir? Música. I ens passarà un altre cop amb la mateixa problemàtica del vídeo. Busquem una cançó. Jo ja la tinc guardada aquí. És música sense drets. Deia que era música sense drets d'imatge, però com podeu veure, doncs no ho escoltàveu. Doncs ara el que farem és deixar-la a un nivell adequat. Així, suposo que se sent i no ens molesta. El vídeo s'ha acabat i el que podem fer és tornar-lo a encendre si cal. Vale. Anem a veure, anem a repassar tot. Tenim la música, tenim la cam, la meva cam, que la puc moure o fins i tot amagar i veurem si ens queda bé d'aquesta manera. Ara ens interessa el vídeo, que com s'ha apagat, doncs tornarem a reiniciar. Amb un canvi d'escena, deia que amb un canvi d'escena doncs es reiniciava. Aquí haurem de controlar doncs, el tema un altre cop dels volums. Ara mateix no s'està escoltant res. Per tant, deixem-lo en un volum adequat. O gravació de vídeos. I aquí ens diu els sistemes operatius que suporta Windows, Mac o Linux. Un cop el descarregueu, quedaria una cosa semblant a aquesta. Tornarem a reiniciar l'escena i així, aquest cop, sense càmera i podem veure un altre cop les millores que hem fet. I tots els aparells que farem servir en aquest OBS. Aquí a la dreta tenim... Hola gent, soc Adolfo López i avui us ensenyaré com funciona OBS Studio. Anem a la seva pàgina web per veure-ho. Estem a obsproject.com, aquí és on heu de descarregar el vostre OBS. Ens diu que és gratuït i a més és programari lliure. És un software destinat a streaming o gravació de vídeos. I aquí ens diu els sistemes operatius que suporta Windows, Mac o Linux. Un cop el descarregueu, quedaria una cosa. I així quedaria un vídeo editat, un dels nostres propis vídeos fet amb OBS. Espero que us hagi ajudat i fins a la pròxima. Adeu!